Hola, com esteu? Espero que continueu tots bé i que aneu fent els exercicis proposats. Bé, avui farem un treball de cervicals. Sempre fem exercicis de mobilitat i estiraments, però farem uns exercicis isomètrics de tonificació. Llavors es tracta de fer una força mantinguda, que ho farem contra la mà, de 6 segons i descansarem 3 segons. Llavors farem cap a un costat, cap a l'altre costat, cap al davant i cap al darrere. I finalment sí que estirarem. Sí? Si més no, abans de començar escalfem una mica la musculatura fent un semicercle anterior per no començar sense escalfar. Si us va millor podeu inclinar o mirar un costat i l'altre com vulgueu. Sí, es tracta de fer uns segons de mobilitat per escalfar. Vale, doncs comencem. Em col·loco així una mica de costat. Llavors poso la meva mà més o menys amb el taló de la mà a l'alçada de la sien. Vale, i des d'aquí el que faré serà una força del meu cap contra la meva mà durant 6 segons i descansaré 3 segons. Vale, des d'aquí som-hi. Fem la força. 6 i descanso 3. Tornem. 6 apreto, 3 descanso. Vale? Farem diverses repeticions. Perfecte. I el mateix a l'altre costat. Vale? Des d'aquí apreto contra la meva mà 6 segons. Ho heu de notar aquí tota la musculatura. I descanso 3. Sí? També fem diverses repeticions. Vale, i ara posaré els talons de la mà al front, vale, des d'aquí, i faré la força cap al davant, 6 segons, i descanso 3 segons. M'apreto, i descanso. Si us fixeu, no estic adelantant tot el meu cap. Vale, des d'aquí la meva esquena està recta, i faig la força contra les meves mans i descanso. Sí? S'entén, no? També fem diverses repeticions, 6 i 3, i a l'últim col·locarem les mans aquí, al clatell, i faré la força cap enrere. Apreto 6 segons i descanso 3. Apreto 6 i descanso 3. Em poso d'esquena, us ho veieu bé així. Mans aquí, m'apreto i afluixo. M'apreto i afluixo. Sí, aquí igual, tampoc estic anant amb el meu cap enrere. És un treball isomètric de cervicals. I ara estirem una mica després d'aquests exercicis. Entrellacem les mans, barbet al pit i estirem cervicals. Estiro el trapezi de costat. Miro el terra. Canvio la meva mà del cap aquí a sota de la clavícula i miro amunt i enrere. Noto l'estirament aquí a la part més anterior. Fem aquests 3 cap a l'altre costat. Des d'aquí inclino normal.
miro el terra. Canvio la mà aquí, a la meva clavícula, i miro amunt i enrere. Molt bé, doncs ja teniu aquests exercicis per treballar les cervicals. Vinga, a practicar, que vagi molt bé.